Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto Odontología Mediterráneo dibujamos tu sonrisa. La Diada Nacional de Catalunya començava l'11 de setembre a Sant Andreu de la Barca en una altra població. Com ja és tradició, una representació del govern municipal encapçalada per l'alcalde Enric Llorca ha fet l'ofrena floral al tomba de Rafael de Casanova a l'església de Sant Baldiri a Sant Boi del Llobregat. Tot seguit, des d'Esquerra Republicana i ja a Sant Andreu de la Barca, han organitzat el tradicional homenatge a Joan Lladó i Caus, un acte que s'ha dut a terme al monòlit que té a la seva memòria. Abans de l'ofrena floral per institucions socials i polítiques, així com esportives i culturals a la plaça 11 de setembre, Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, en el seu Parlament ha destacat que... Som conscients que el curs que ara comença serà complicat i complex, ja que tenim per davant commemoracions i recordatoris de dates ja assenyalades al calendari català que haurien de servir per reflexionar i rectificar. El govern de la ciutat no el trobaran en debats estèrils i que vulguin crear més tensió i enfrontament entre els ciutadans. Una vegada finalitzat el Parlament, s'ha dut a terme l'ofrena floral per acabar amb el cant dels segadors. Els portaveus de les formacions polítiques locals que han participat als actes de la Diada, totes les formacions representades, a excepció de Ciutadans i Partit Popular, ens fan la seva valoració de la jornada a la nostra ciutat. Jo faig una valoració molt positiva. Va començar ahir amb els actes d'Issada de la Senyera al campanar de l'Església i ha continuat avui amb l'ofrenda floral que han fet els partits i entitats polítiques del poble i, bueno, com sempre, jo ho valoro molt positivament. Nosaltres estem molt satisfets per aquesta Diada Nacional. Des del govern de la ciutat sempre apostem per una diada integradora, oberta, on tothom hi té cabuda. Dia solejat, bona assistència. La gent ha passat una mica de calor, però força concurrit. Com sempre, els actes ja són cada any una fotocòpia de l'any anterior per part institucional i som altres entitats les que al final doncs acabem generant un plus per la Diada de l'11 de setembre. La Diada per nosaltres és una festa de reivindicació nacional i de trobada i de comunió entre les diferents organitzacions i entitats que hi ha al poble. La Diada a nivell de Sant Andreu la veiem positiva, ha sigut un èxit la marxa de torxes per part de l'ANC, que han fet una bona iniciativa un any més, i després a l'església va haver un bon ambient, que hauria de ser cada dia, així, cada ambient on estiguem tots units celebrant una bona diada. Para nosotros la diada es un momento muy interesante para reivindicar una Cataluña de los derechos sociales. Una jornada que s'ha desenvolupat amb total normalitat.